La meva peça fa un paral·lelisme entre l'erosió que succeeix a la natura i la pèrdua d'informació digital. Llavors consta de dues parts, una part que és la física, on es poden veure els models que vaig fer amb impressió 3D a base d'escanejar i imprimir, i a la part virtual pots veure els models digitals que van ser els que es van fer servir per imprimir les peces, i té aquestes dues parts. Doncs a la part digital, cada cop que tu imprimeixes un model, quan tornes a escanejar el mateix model, s'imprimeix amb menys informació, perquè en el procés d'imprimir, o sigui, d'escanejar i d'imprimir, es perden detalls. I això és el que es va veient al llarg de totes les peces, que la primera té molt més detall i l'última és molt més llisa, molt més plana, perquè ha perdut informació, que és el mateix que passa a la vida, quan una pedra, degut a l'erosió del riu, en aquest cas va ser una pedra de la zona del riu Ebre, doncs les va erosionant. L'únic que a la vida real triga molts més anys a erosionar-se i amb aquest procés digital s'erosiona molt més ràpidament. Aquesta obra ha anat evolucionant. Primer es va fer un món virtual on tu podies accedir amb un avatar i ara per aquesta exposició també es va fer la part amb ulleres virtuals i en aquesta exposició en concret es poden veure els models 3D i un vídeo on es van mostrant els models virtuals.